Hola, què tal? Avui portem una furgó molt i molt dolça perquè som a la pastisseria Velvet de Tarragona i m'acompanya el pastisser i el propietari de la Velvet, en Marc García. Molt bona tarda. Molt bona tarda. I per què som aquí? Doncs perquè la Velvet ja porta aquí uns anys a Tarragona funcionant molt bé i ara el Marc ha decidit que era moment per fer un canvi i redefinir una mica el negoci. Ara som en un espai on hi abans hi havia un munt de taules de cafeteria i en canvi ho estem canviant per unes prestatgeries plenes de producte. No sé si ens pots explicar ben bé en què ha consistit aquest canvi que li has donat a la pastisseria. Doncs sí, no? Els hàbits de costum potser estan canviant una mica. Nosaltres servíem molt bé el cafè, era molt agradable tenir la nostra clientela aquí, però li hem volgut donar aquest canvi, volíem fer que el nostre producte tingués molta presència, no? I arrel d'això també ens ajuda per donar-li més poder a aquest tipus de producte, com ja la primera setmana, no? Ja vam treure un parell de productes nous. Per què? Perquè et sents motivat, no? Tens aquest ganxo de si faig el producte sé que quedarà maco en aquests prestatges i que la gent també ho valorarà. És a dir, que també és una motivació pròpia per impulsar-te tu mateix, que ets al final el mestre pastisser que fa tots aquests pastissos, tots aquests productes secs que tenim per aquí, a continuar innovant i a trobar receptes noves o provar-ne de noves, no? Sí, sí, sí. Ara, bueno, ara estic ficant molt amb les trufes, no? Hem aconseguit fer unes trufes que no necessitin fred i estiguin toves i bones. I, bueno, ja hem tastat de fer-les de xartres, òbviament, no? Que aquí a Tarragona ens agrada molt. I és això, al final, carquinyolis d'ametlla, d'avellana, el que faci falta, doncs a poc anirem planant prestatges i anirem creant producte. Has fet aquest canvi d'espai, que heu aprofitat les vacances per fer totes aquestes obres, aquestes reformes. No sé d'on sorgeix, no? En quin moment tu, Marc, dius ei, em ve de gust fer aquest canvi i realment ho tires endavant, perquè no crec que sigui una decisió d'un dia per l'altre. No, no, no. Això ja fa molt de temps que ens ho pensàvem, no? I que... clar, quan en festivitats grosses i així, per feina i per necessitat d'espai, has de tancar la zona, l'has d'adaptar, de vegades fins i tot atenent a la gent, no? Gent de pastissa tenia que esperar perquè estàvem tots fent cafè. Clar, això et fa rumiar, dius, ostres, vols dir... el cartell fica pastisseria, no? Tampoc vull que ens confonguin amb una cafeteria on tenen de tot, no? Que a Tarragona hi ha moltes fleques, cafeteries que ho fan molt bé, però nosaltres som una pastisseria i volem destacar el producte de molta qualitat i necessitàvem l'espai, no? Llavors, a poc, sí que vas rumiant, fins que dius, vinga, va, anem a donar-li la volta, com ho fem, ja que estem, traiem el sostre, no?, que estava antiquat, hem ficat aquestes decoracions, i a la que tot va agafant una mica de cos, dius, vinga, va, ara estem llestos i ens hi llancem. No patiu, que encara es mantenen quatre tauletes a fora la terrassa per si algú vol venir a fer el cafè, que també es pot, encara. Sí, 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 tot el contrari, no? O sigui, sí que tenim el cafè. Les taules de dins no hi són perquè necessitàvem l'espai, però la taula de terrassa la seguim mantenint i hem canviat el cafè, que ara estem amb la botiga del cafè, que, bueno, a la que ens vam conèixer se'm van ficar els pèls de punta, no? Vaig tastar els cafès i així, em sembla espectacular. Hem fet molt bon maig, no? I comencem una sinergia molt bona que on Velvet elaborarà productes amb el cafè i aquí tenim una cafetera espectacular on servim el cafè d'allà i tant a les taules de fora com per endur. I la veritat és que la gent ara es posa molt bé ja aquests dies amb el seu cafè perquè, clar, on he d'anar a buscar un bon cafè? Els especialistes en cafè, no? Igual, bueno, amb altres cosetes. El cafè i els pastissos a la pastisseria, no? Al final és el que has volgut, no? Que tots aquests dolços, poder-te centrar en els dolços, en els pastissos, per davant d'aquest servei de cafeteria, que estava molt bé, però no és el que t'acaba d'identificar. Ah, exacte, no és el que ens acabava de motivar, no? Llavors, si això ens permet a hores i espai de la pastisseria crear productes per la botiga del cafè amb el seu producte, i així, bueno, ara estem maquinant un postre per ells amb el seu cafè, que pot ser espectacular.
estarem pendents d'aquest postre que estarà, igual que estarem pendents d'un nou projecte que fem aquesta remodelació, que és que alguns dels productes de la Velvet ens puguin arribar a casa a través d'un repartidor. Sí, sí, sí. Bueno, just estem maquinant ara, s'està creant una pàgina web on podrem trobar tots aquests productes, siguin xocolata, galetes, i hem d'acabar a veure si pot quadrar alguna ampolla de vi, perquè trobem que marida molt bé. Però el principal és que tant els pedruscos, que s'han arrelat molt bé a la clientela d'aquí a Tarragona, perquè estan inspirats, no?, en els nostres pedruscos. Sí, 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 va així, va així. Sempre amb sinergies amb la tradició, amb la ciutat, exacte, amb les empreses d'aquí. El packaging té la imatge de la catedral, no es veu com a tal, no?, però és Tarragona en estat pur, a més amb fruit sec d'aquí de la zona, i això volem que ho pugui gaudir més gent arreu de la península. Algun producte que sigui el preferit dels clients de la Velvet? Dels de pastís o sec? Dels dos. Dels dos. Està agradant moltíssim, sobretot el carquinyoli d'avellana. A més, ara també volem lligar una mica amb la trencadora que porta l'avellana d'aquí de la terra. I autòctona a sobre, o sigui, que millor, no? Quan treballes en producte local, a sobre et sents més orgullós, no? I en el cas dels pedruscos, el de dàtil, el de xocolata 70% amb dàtil, i de pastís, bueno, la xocolata és l'excel·lència, no? O sigui, ens diem Velvet, fem molt de Red Velvet, moltíssim, però on hi hagi una mousse de tres xocolates o una Sacher és... No podem dir res, la xocolata és bona. I vinga, per acabar, una cosa és el que els agrada més als clients de la Velvet i una altra cosa és el que el pastisser gaudeix més fent, perquè no té per què coincidir. Què és el que tu, al Marc, li agrada més fer o el que li agrada més investigar o explorar amb altres tipus de productes? Ostres, m'ho fiques complicat. I és que em passa amb tot una miqueta. Me va molt el dia. Ets un hiperactiu de la pastisseria, no? Avui, per exemple, estic fent uns bombons que els tinc allà que l'hem de desmullar, si vols després el tastes. Bueno, no direm que no, no? No. I m'ha ve molt de gust, quasi sempre, gairebé sempre, fer carquinyolis. I investigar amb el tema xocolata. Sí, sí, sí. Doncs ja ho sabeu, la pastisseria Velvet de Tarragona, que ha donat aquest canvi... no de 180 graus, però d'uns quants graus, per centrar-se en el que ve a ser la pastisseria. Deixar una miqueta de banda la cafeteria, però no passa res, tot és pel bé de la pastisseria i per bé que els productes siguin encara més bons. I tant. Li fotrem canya a la pastisseria a Tarragona i a poc a poc ho farem créixer, no? I tant, moltíssimes gràcies al Marc García, que és el pastisser i propietari de la Velvet, i amb vosaltres ens veurem a la propera entrevista. Jo me'n vaig a tastar els bombons. Adeu!